Mensaje de la Comisión de Fiestas junto a las Concejalías de Turismo y Fiestas del excelentísimo Ayuntamiento de Sagunto, en colaboración con la Federación de Peñas de Monts al Carrer de la Comunitat Valenciana. I es consideren participants d'esta activitat i es considera que assumeixen este risc sota la seva responsabilitat. Els espectadors, que han d'estar asseguts en les grades habilitades o plantats darrere de les barreres, han de deixar que els participants passin a través dels barrots o que s'enfilen a les barreres sense dificultar-los el pas. Queda totalment prohibida la participació de xiquets menors de 16 anys i de les persones que no tinguin prou condicions físiques. No es permet la crueltat contra els animals, maltractar-los, fer bastons, punxons i llançament d'objectes infectats. Això és un missatge de la Comissió de Festes, juntament amb les regidories de Turisme i Festes de l'excel·lentíssim Ajuntament de Sagunto, en col·laboració amb la Federació de Penyes de Monts al Carrer de la Comunitat Valenciana. Moltes gràcies. Your attention, please. Your attention, please. Everyone inside the enclosure is considered to be a participant. Therefore, enters at their own risk and is responsible for their own safety. Spectators should take their seats outside the enclosure or remain behind the... Sí. Bueno, este es un mensaje para toda nuestra... Compra feliz,